Hola xavals, hola xavales, aquí què passa? Alguna pregunta? I avui us vull ensenyar com instal·lar el Geometry Dash i el Minecraft PE també es podria, però avui ensenyaré el Geometry Dash i si em dóna temps el Minecraft PE. Comencem, aneu a Google i descarregareu aquesta aplicació que es diu Apdoide. Fiqueu Apdoide, tal com sona. Clar, ho claveu. Potser ho he escrit malament, però me la pela molt. I aquí aneu a instal·lar Apdoide. I trigar. És que estic penjant un vídeo ara, el de Minecraft, per això. I bueno, el Geometry Dash és un joc molt bo en si, però té un problema i és això. Si ya instala ahora. Instala ahora. Y toma por culo, hombre. Instala. Ah, sí. Mira. Veus? Aquí. Instal·lar ara, que surt. No feu cas, perquè aquesta pàgina és segura. Pixeu d'acord. Instal·leu. No ocuparà molt. Va. I després us apareixerà aquest icono i dirà instal·lar, l'instal·leu. Després anireu aquí i buscareu Geometry Dash. El meu és pagat, però bueno. Però aquí per no pagar. I busqueu aquesta versió, la 1.8.1. Li doneu a instal·lar i la instal·leu. I després us dirà si la vols instal·lar, no sé què, no sé quan, no sé què, no sé quants. Fas sí. I ja estarà. I aquí està el tutorial. I després pel Minecraft PE. Sempre busqueu la versió, mira. Sempre busqueu l'aplicació. Aquesta aplicació Apdoide és molt bona. I anem aquí i fiquem Minecraft. PE. Pocket Edition, que és el mateix, però és PE. I ara anireu aquí baix que diu Minecraft Pocket Edition 0.10.5. El pitjeu. Fiqueu buscar a altres botigues. I us portarà a la web d'Apdoide i des d'allà us el podeu instal·lar. Està buscant. A veure que es cargui. Aquí. Val, ara aquí fareu així. Sí? Què ha passat? Ah, pitjeu en aquí. Perdoneu, però el veí està fent obres. I va. Bueno, com teniu tot això fet, fiqueu install. I ja està. I s'ho instal·larà. I jo fico anul·lar perquè ja la tinc. I bueno, aquí està tot el vídeo i us recomano Apdoide. Després tinc una idea molt bona i no puc desvelar res encara. I així em despedeixo. Adeu.